Tot i que l'afectació del coronavirus centra tots els focus i preocupacions, aquest 2021 es diagnosticaran uns 3.650 càncers al Camp de Tarragona, gairebé 5.000 al conjunt de la demarcació. Probablement es detectaran casos que l'any passat no van sortir a la llum a causa de la pandèmia, sobretot durant la primera onada. Aquest retard en la diagnosi s'estima que és entre un 12 i un 15% de casos menys respecte al 2019. Dels casos que no es van diagnosticar l'any 2020 i que normalment haurien estat diagnosticats allà, possiblement es diagnostiquin aquest any. Per tant, possiblement aquest any el nombre sigui una mica superior a les xifres que nosaltres hem estimat que en una situació normal els donaria. I és que Salut espera posar-se al dia aquest 2021 pel que fa a la diagnosi, perquè tot i l'alta incidència de la pandèmia, el sistema sanitari té més capacitat per mantenir l'atenció no Covid. Ha recuperat de seguida tots els retards diagnòstics, això ja és més difícil, no? Però que el sistema sanitari està intentant recuperar el màxim possible, sí. I, evidentment, quan una persona apareix amb símptomes o amb signes d'un possible càncer, ràpidament el sistema està preparat per fer les proves necessàries per poder fer un diagnòstic ràpid i un tractament adequat. Pel que fa als casos més freqüents, els més habituals en homes seran els de pròstata, colorectal, pulmó i bufeta. En canvi, en dones, el càncer de mama continuarà sent el més nombrós, seguit pel de colorectal, cos uterí i, finalment, pulmó, que ha augmentat considerablement entre les dones, una tendència inversa a la dels homes. Els homes, la incidència està disminuint una mica. Està disminuint una mica perquè estem notant molt l'efecte de la disminució del consum de tabac en els homes en els últims 20 anys. En la darrera dècada, la incidència dels càncers entre els homes ha disminuït un 0,5% cada any, mentre que en les dones ha pujat un 0,8%. Si mirem valors històrics, també observarem que la supervivència millora lentament amb el pas dels anys, malgrat no tant com es desitjaria. Salut preveu que aquest 2021 moriran a la demarcació 1.800 persones a causa d'un càncer.